La dona s'ha negat a declarar quan ha començat el judici i després s'ha mostrat tranquil·la mentre escoltava els nombrosos testimonis que l'acusen d'haver-los agredit verbalment i físicament entre els anys 2018 i 2021. Entre ells, el rector de l'Església dels Socors. Avui explicava que era molt violenta i que li va mossegar un braç. També ha relatat que va interrompre una cerimònia cridant que era enviada de Jesucrist. El capellà de Sant Sebastià també ha explicat que l'acusada li va pegar en dues ocasions, que insultava els feligresos del temple i que els feia gestos obscens. Segons el fiscal, la dona va protagonitzar una vintena d'episodis d'aquest tipus, la majoria en parròquies de Palma. Ara fa 9 mesos que està a presó i, segons l'educadora del centre, també allà és conflictiva. No es relaciona amb ningú, amenaça el personal i acumula nombrosos expedients sancionadors. Segons la treballadora, els diu que són fills de Satanàs. L'opinió dels forenses és que pateix un trastorn de la personalitat i per això ha estat internada en diverses ocasions. La fiscalia reclama que condemnin la dona a 6 anys de presó, que li imposin de 7 anys d'internament i que pagui indemnitzacions que sumen poc més de 1.500 euros.